Hola, em dic Júlia Porta, soc pintora basada aquí a Barcelona. Treballo sobretot a l'oli i la meva obra és sobretot figurativa. M'agrada treballar el realisme, tècniques una mica més clàssiques i barrejar-la amb temes o conceptes més del surrealisme. M'agrada el simbolisme, m'agrada agafar una tècnica més realista i afegir-li més simbologia, més significat i més sentiment. Al Niu jo portaré una sèrie meva que es diu Figures de llum. És una sèrie que jo li dic indefinida, però en realitat és que és inacabada. És una sèrie que potser no acabaré mai, però parla una mica de la transició entre etapes a la vida, que diguem, una mica com de fer-se gran, a través de l'ús de figures fetes de llum en un context natural, més fosc i més solemne. Utilitzo diferents recursos artístics per intentar transmetre una miqueta el que vull transmetre i que el públic pugui entendre de què va l'obra i una miqueta sentir-se representat o sentir-se reflexat.